Bon dia i eh, benvinguts a aquesta jornada de Govern Digital sobre E7. Eh, soc Manel Romà, soc el director del, del Consorci eh, AOC i en primer lloc, eh, com no podia ser d'altra manera, agrair a la Diputació de Barcelona i en molt en particular a l'amic eh, Javier Forcadell que sempre estan eh, col·laborant amb nosaltres i cedint-nos tot el que poden cedir-nos cedir i en particular aquest magnífic espai que, en què ja han fet eh, diverses sessions i que ens acull avui. Eh, ja sabeu que l'OC, bàsicament, que, que ha, ara ha fet 15 anys, eh, treballa amb, amb, amb tres grans àmbits. Donada, donada una administració o donada un, un, una organització, la relació d'aquesta administració o organització amb, els, amb les persones, jo m'agrada cada vegada més parlar de persones i menys de ciutadans, ciutadans ho som i tenim drets, però fonamentalment hem de parlar de persones, la relació d'aquesta organització o d'aquesta administració amb les persones, la relació d'aquesta administració amb les altres organitzacions, les altres administracions, i eh, molt important la pròpia organització, com se transforma, com es digitalitza. Avui a eh, nosaltres ens agrada cada vegada parlar menys d'administració electrònica i més d'administració digital, perquè l'administració electrònica al final, jo ho sento molt, però eh, ja fa 20 anys que estic en aquest negoci, crec que en gran mesura ha sigut, eh, provoco una mica, eh, però ha sigut pintada electrònic la vella administració. I el que vol dir digitalitzar és molt diferent. Eh? El món que veiem que s'està digitalitzant, els negocis canvien, les estructures canvien, eh, els que feien unes determinades coses en fan unes altres veiem canviar els bancs, els veiem canviar dia a dia i tots som... veiem canviar els, els, que fa, els que abans feien música ara fan malindros i els que venien ordinadors ara fan música. Eh, el món està canviant, s'està digitalitzant. En canvi, l'administració encara tenim la, la, la vella administració electronitzada, tot el que volem, però poc digitalitzada. Es tracta d'ajudar d'entrar en aquest procés de digitalització. I aquest procés de digitalització no es pot fer sol. No es pot fer sol perquè depèn dels altres, influencia els altres i els altres t'influencien a tu. L'E7 és nucli, nucli, nucli de parlar de la nostra organització, del nostre ajuntament, de la nostra administració. I amb això eh, hi tenim posada la banya, en el bon sentit de la paraula, a ajudar, a acompanyar, i ajudar i acompanyar vol dir, no vol dir introduir tecnologia, també, però al final la tecnologia cada vegada, aquestes tecnologies digitals cada vegada les veurem més, les veurem menys, igual que no ens preocupem de la llum perquè sabem que hi és, ni ens preocupem del telèfon perquè normalment hi és, ni ens preocupem de l'aigua perquè normalment hi és, ni del paper, doncs tampoc ens haurem de preocupar de les aplicacions ni dels ordinadors perquè, perquè cada vegada hi són més. Del que sí que ens hem de preocupar és com això, ens ajuda a canviar la nostra organització, a fer-la més senzilla, més transversal, més fàcil de comunicar-se amb els altres. D'això va, d'això va a l'E7, va d'acompanyar, de, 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 de facilitar, de simplificar, de donat que hi ha la tecnologia, aprofitem per ensenyar, ordenar, col·laborar, eh, etc. Eh, avui la jornada ja veureu que està orientada bàsicament a, no explicar teoria, ni a fer una jornada de consultoria i de i de grans powerpoints, sinó explicar com s'està fent en els llocs on ja es fa, com es pot fer en els llocs on encara no es fa, eh com us podem acompanyar, com la, les diputacions, en aquest cas en concret la Diputació de Barcelona pot ajudar en aquest procés. Al final estem intentant digitalitzar els ajuntaments del país, sobretot els ajuntaments més petits, que tenen menys eines, menys possibilitats, i, i digitalitzar-los alhora tots. Això no vol dir, oblideu-se'n de la tecnologia, vol dir la manera de fer les coses que sigui més fàcil, més barata, eh, més com ho fan els altres. Eh? Eh, D'això anirem. Eh, jo no és que li deixaré la paraula amb el Xavi, que ja la té, que és el és el màxim responsable d'aquí, però sí dir-vos que probablement us n'heu assabentat que aquesta setmana mateix, el dilluns, començàvem la setmana amb un acte relativament senzill, però molt, molt important. Jo de veritat us dic, ja soc gran, sempre els vaig pels postos, soc el més gran dels postos, cada vegada més, i, i sent tan gran és dels, dels actes per mi més importants els que he assistit. Perquè el dilluns es va signar un, el que en diem un pacte nacional per a la societat digital. Eh, per primera vegada, jo diria, per primera vegada realment, les grans eh, unitats de la família administrativa, la Generalitat en forma de tres departaments, eh, empresa i, i universitats, eh, presidència i governació, més les quatre diputacions amb els seus quatre presidents, la presidenta de la Diputació de Barcelona i tres presidents, més el món municipalista amb les seves versions AMC, ACM, FMC i Local Red, van signar un acord de treballar plegats durant d'aquí en endavant, treballar plegats vol dir posar els recursos plegats, eh, mirar-se uns als altres de com es fan les coses, procurar que les coses facin de la manera més coordinada, digitalitzar l'administració, però no únicament digitalitzar l'administració, sinó digitalitzar el país, allà on el sector públic pot influenciar més, smart cities, internet industrial, infraestructura, ciberseguretat. Jo crec que és una oportunitat històrica per un país que molts pensem que pot, eh, pot realment construir-se de nou eh, i que la digitalització d'aquest país, de saque ja seria un gran, un gran avanç. Amb això està la Generalitat, amb això estan les diputacions, amb això està el país, perquè aquest és un pacte obert, es diu explícitament en el pacte, que és un pacte obert a la societat a tots els actors, als ajuntaments, a les, a les universitats, als col·legis professionals, i en aquest pacte eh, l'OC s'hi sent doncs, eh, reconfortadíssima, perquè d'això va l'OC, de col·laboració, de simplificació, de digitalització i res més. Eh, segur que la jornada serà molt útil, de què és el que es tracta. Senzilla, útil, eh, directa, de persones, no de ciutadans, ni de... Sinó útil, de, de, de gent. I el, i el Xavier Forcadell, eh, que és un dels eh, noms eh, claus d'aquest pacte que se, es va signar eh, dilluns, doncs ara ens explicarà com ho veu ell. Eh? Moltes no, Xavier? Molt bé, moltes gràcies. Molt bon dia a tots i a totes. Director, gerent, amic, Manel Sant Romà, alcaldes, alcaldesses, companys, en aquest cas també de la, de la Diputació i d'arreu doncs, de, dels governs locals doncs, de la demarcació de Barcelona i d'altres territoris. Jo ara quan estava venint cap aquí, Venien una sèrie de reflexions al cap, no? on sempre planteja doncs, ni que sigui amb una visió doncs, més, eh, més genèrica, més inicial, escolta, i què diràs, diguem-ne, no? I em venien algunes reflexions ja de fa uns anys. Jo recordo, doncs havíem estat a l'entorn de l'any 11, eh? que jo em plantejava també llavors a la Diputació de Barcelona, escolti, la Diputació des de la perspectiva, ja no tan tecnològica que també, però des de la perspectiva assistencial, jo llavors també estava més posat, diguem-ne, directament en aquestes qüestions, hem de tenir un model propi, doncs sí, hem de tenir un model propi, però hem de tenir un model propi i individualitzat, ho hem de començar a compartir. I jo llavors eh, ho parlava molt i em permetran també que ho singularitze amb el que llavors, perquè jo ja hi creia, eh, era el responsable de l'OC, era l'amic la, Joan Antonio Olivares, que ara de fet el tinc a la Diputació. Per tant, aquesta idea de buscar sinergies, de crear complicitats, eh, d'articular doncs, que tot això doncs, ho poguéssim fer plegats és ja una dinàmica doncs, eh, que, que en, que, la mentalitat, que la mentalitat hi era. Després és cert que les qüestions diguem-ne del dia a dia eh, doncs sovint eh, és allò que, que lo, lo el prioritari es menja l'urgent, diguem-ne, eh? per tant d'això tots també en som doncs, relativament, relativament conscients, però jo crec que ara estem en un temps, estem en uns moments eh, que ja no valen excuses, eh, que això ja va en sèrio. Eh, ho deia ara el Manel, escolteu, que estem entre companys, diguem-ne, eh? que ara ja ens hi hem de mullar. Eh? Sobretot ara quan arribàvem deien, escolta, sobretot hi ha uns quants ajuntaments inquiets. Eh, en lloc de la cloenda, doncs ara la inauguració ja remarca algunes coses. Escolta, la Diputació hi serà amb tot això o no? Doncs sí, la Diputació hi serà. I ara us explicaré com i de quina manera, també ha eh, per tant, primer missatge de tranquil·litat. La Diputació eh, estarà, com no pot ser d'una altra manera i, com ho ha fet sempre, al costat dels governs locals doncs, que, que li corresponen des d'aquesta visió d'assistència. I principal i preferentment, d'aquells governs locals de menor, diguem-ne, capacitat administrativa, de menor, musculatura administrativa. Per tant, nosaltres hi serem. però hi serem junts. No ho farem sols. Ho farem, en aquest cas, amb l'OOC. Ho farem en mercats, i d'aquí també doncs, la, la incidència d'aquest pacte que signàvem el dilluns, ho farem en mercats amb una estratègia col·lectiva, amb una estratègia de país, des d'una visió doncs, purament de gestió, també des d'una visió amb una altra doncs, realitat més vinculada a la infraestructura. Sovint ho diem, escolta, nosaltres podem parlar, ja molts ens coneixem, ja sabeu que jo vinc del del món de l'aplicació pràctica, jo sóc secretari de professió. Per tant ho conec, és que altres altres podem parlar de totes les teories que vulguem. però hi ha una part del nostre territori on no arriba la tecnologia. I per tant, per més que nosaltres hi busquéssim mil solucions, diguem-ne des d'una lògica procedimental, des duna lògica operativa, no podem deixar d'amagar la realitat allò que fa cent anys ens deia l'admirat president Prat de la Riba, que no hi falta cap poble de Catalunya en què a una línia de telèfon, avui, cent anys després, encara tenim municipis on no arriba la cobertura bàsica. I per tant, d'aquí també la incidència d'aquesta diguem-ne, d'aquest pacte que s'assignava el dilluns. També la incidència des d'un altre visor és que els temps han avançat i, per tant, avui tenim nous reptes i també ens hi referíem, la ciberseguretat. Per tant, des d'aquest punt de vista doncs, més tecnològic també hem de ser capaços de preveure i de poder afrontar doncs, amb totes les garanties els nous reptes i els nous reptes no sempre des d'una perspectiva beneficiosa i per tant també hem d'estar amatents doncs, amb tot això que és la ciberseguretat. Però avui nosaltres hem de parlar d'una cosa més immediata, més tangible, més d'anar fent full de ruta i jo crec doncs, que el, el que la OEC planteja avui en ober és un bon instrument. Uh, la set és un bon instrument. Uh, I ho és, i nosaltres, uh, com altres de, doncs, diputacions, i preferentment la Diputació de Girona, que probablement ha estat més, eh, dens, més pionera, doncs no podem, no podem girar-hi la vista i hem d'estar-hi doncs, des d'aquesta visió col·laborativa que estava esmentant doncs ben a la vora. I no ens vindrà de nou. Nosaltres l'any 14, un, un conjunt de d'alcaldes i d'alcaldesses d'Osona, i veig l'amic Benús, l'alcalde ja ens insistia, escolta, nosaltres això ja ho estem fent i això ens funciona i això ens va bé. I llavors en eh, vàrem fer cas i jo recordo una xerrada doncs, similar com aquesta al Consell Comarcal d'Osona, un dia que anàvem a presentar el catàleg i nosaltres ja ho dium, escolta, nosaltres hi serem amb les set i veig l'alcaldessa de Rellinàs, que és un dels municipis doncs, que nosaltres ja hi posàvem des d'aquesta perspectiva pilot. I jo crec que aquests alcaldes avui us en parlaran aquí i crec que el que diran i posaran en comú és que és una bona experiència i que és una experiència ja testejada i que permet treballar-ne en comú. Doncs escolteu, si ho és, no fa falta ni que ens dupliquem ni que busquem altres solucions, el que falta és que ens agafem de la mà i anem-hi plegats l'OC, des d'aquesta perspectiva i des d'aquest treball en conjunt que hem iniciat doncs, en aquests darrers anys i que ens va bé i que volem reforçar i que volem continuar doncs, mantenint, també ha apostat des d'aquesta perspectiva millorant adaptant els seus processos i en aquests moments, per exemple, una de les qüestions que a nosaltres ens dificultava per donar continuïtat doncs, en aquella primera prova pilot era una qüestió vinculada també a les limitacions contractuals l'OC ara ha fet una, un procés que permeti un acompanyament de més eh, ajuntaments en aquesta línia. I per tant, això el que ens permet a nosaltres com a Diputació és poder conveniar, poder entendre que des d'aquest mateix paraigua hi poguéssim ser-hi junts. I això és el que doncs, eh, hem, hem acordat d'una manera doncs ja clara i activa i immediata doncs amb, el, amb, el, amb el Manel Sant Romà, amb l'AOC i, i també doncs amb la gent de la Diputació. Sobretot des d'una doble perspectiva, que és que de moment i d'entrada eh, estem parlant eh, ja no del compliment efectiu total i el 100% de les noves lleis procedimentals, que també, però som conscients que abans tenim tots uns exercicis previs, tenim una feina prèvia de canvi de cultura, i administrativa, de sistematització de la informació, de transversalitat, doncs escolteu, eh, ho hem d'anar fent sense pausa, amb tota l'efectivitat, però tampoc ho podem fer saltant tres fases, diguem-ne, de cop sense tenir les anteriors. Aquesta set és una primera fase, per tant nosaltres el que hem de fer és, ja i sense demora, i per tant a, a partir d'avui, eh, per entendre'ns, posar-ne amb aquesta lògica. Nosaltres ens consta que l'OB tindran adjudicat aquest contracte, doncs, amb, amb, poc temps i per tant nosaltres tenint en compte també doncs que sobretot i d'entrada estem parlant d'uns municipis d'una doncs dimensió que si no els hi ajudem entre tots i entre tots ens ajudem doncs serà difícil doncs que això es pugui portar a terme, doncs nosaltres des d'aquesta perspectiva el que diem és en lloc d'oferir doncs un programa que ho podríem fer, -ho, escolteu, en el catàleg que ja l'estem preparant i que per tant tots els ajuntaments s'hi vagin apuntant i ja veurem com ho farem, doncs no, ho farem des d'una visió doncs una mica més ordenada, una mica una mica més ordenada és que tots aquells ajuntaments, alguns ja ho heu fet, alguns ho fareu a partir d'ara, que tingueu doncs, la necessitat, la inquietud i que vulgueu aquest acompanyament, doncs nosaltres us donarem aquesta cobertura. I com us donarem aquesta cobertura? Doncs traslladant-nos les vostres peticions, transversalitzant-ho amb l'OC, preparant també els nostres equips interns des d'aquesta perspectiva de l'acompanyament, per tant, també reforçant-ho i entre tots doncs, fer-ho possible. Aquesta és la realitat, aquest és el missatge i aquest és el compromís. I no tot ho farem d'avui a demà, però el que sí que farem, jo crec que és la sedeja, és fixar el rumb i anar-hi junts. I després vindran nous reptes, vindran els reptes, eh? i alguns ja ho deien, escolta, que això de les set alguns ja ho han superat, i estem amb la part tecnològica, i estem amb la part del, del, dels gestors documentals, etcètera, etcètera. Doncs escolta, també hi serem, hi serem coordinadament, i ho farem junts, però fase 1, fase 2, i, i, i anem anant. I tenim alguna experiència, jo crec, que reeixida amb aquesta línia i que, per tant, em permet ser més agosarat amb aquest plantejament, mullar-me més, que és el que em demanaven. Escolteu, aquesta lògica nosaltres ja fa doncs, relativament un parell d'anys ens la plantejàvem amb alguna cosa doncs, que també la normativa ens hi obligava, que eren els portals de transparència. També des de la perspectiva dels portals de transparència tots estàvem amatents de quines solucions cada diputació, el conjunt del país acabaríem oferint als ajuntaments i vàrem crear uns grups de treball amb l'OC i han funcionat, escolteu, tot és millorar per la vida, segur, però en termes generals han funcionat i estem buscant les sinergies. Tenim altres projectes sobre la taula amb aquesta línia a la finesteta única empresarial que també la treballem des d'aquesta visió transversal. Per tant, jo senzillament i després doncs, hi hauran altres intervencions, el que vulguin aquí, eh, i no ho faig jo, diguem-ne, ara només des d'aquesta perspectiva, sinó jo crec que això on es formalitza de forma efectiva és amb aquest pacte doncs, que el dilluns es deia, d'aquests treballs multi, eh, multilaterals però que avui en singular doncs, fan referència a aquesta visió més tecnològica. Jo avui en aquí el que vull donar és un missatge, sobretot als municipis, i els municipis, anava a dir aquella cosa falàs, anava a dir els municipis més petits, però jo sabeu que jo no dic mai això, els municipis són extraordinàriament grans des de la perspectiva de la planta territorial, eh, més petits des de la perspectiva de la base de gràfica. Això el que vol dir sovint quan són tan grans des de la perspectiva de la planta territorial és que tenen moltíssimes obligacions eh? i per tant doncs des d'aquesta perspectiva jo el que us volia dir és que per atendre aquestes obligacions, aquestes obligacions normatives com és la cara que ens fa referència la Diputació hi serà, ja ha estat sempre i continuarà sent-hi ara i ara el que estem treballant és com arbitrar els mecanismes per a això fer-ho possible. El resum és no ho farem sols, ho farem amb l'OC, ho farem des d'allà de ja mateix i per tant estem ja internament treballant els canals doncs, que ho possibiliten tot amb la major brevetat possible. I avui us explicaran alguns municipis que des d'aquesta perspectiva doncs ja ho han fet i fins i tot això ja es pot testejar. Per tant, desitjo que la jornada doncs sigui profitosa des d'aquesta perspectiva i jo crec doncs, que tant l'OC com nosaltres eh, doncs estem a la vostra disposició perquè en definitiva no podem perdre de vista que ens devem doncs, a que el conjunt dels governs locals funcionen, siguin moderns, siguin innovadors i puguin atendre les obligacions normatives, però jo crec que aquesta no és només una obligació normativa, jo crec que és una obligació com a col·lectivitat, és una obligació com a modernitat i per tant és una obligació per fer, diguem-ne, del nostre un país més modern, eh, més avançat i des d'aquesta perspectiva també doncs, més tecnològic. Moltes gràcies i que tingueu una molt bona jornada.